Som una organització municipalista formada per persones amb trajectòries i sensibilitats molt diverses. I és aquí on resideix la nostra fortalesa. La nostra diversitat ens dona solidesa per construir una Palma més habitable, més creativa, més justa, més sostenible i més democràtica. I ho fem partint de la base. L'honestedat, la transparència i l'horitzontalitat són els principis de les nostres polítiques. Polítiques fetes des de la ciutadania i per a la ciutadania. Som un partit en trajectòria que defensam els interessos de les persones de Palma. Han treballat activament en una ciutat més verda i més sostenible. Blindam els drets socials de les persones més desfavorides. Treballam per fer front a l'extrema dreta, impulsant polítiques feministes, de memòria històrica, lingüístiques i culturals per fer de Palma una ciutat més tolerant, més arrelada i més inclusiva. Aquests darrers anys han centrat els esforços perquè ningú no quedés enrere, posant les persones al centre de les polítiques municipals. Han garantit la protecció de les persones més vulnerables, destinant 24 milions d'euros d'ajudes d'emergència, impulsant polítiques d'habitatge digne, garantint els drets de la infància, oferint-los un curs escolar segur i desenvolupant polítiques actives per pal·liar els efectes de la Covid-19 en el sector cultural. Seguim fent de Palma una ciutat més justa, amb el nou sistema d'atenció social que ha permès que Palma sigui la ciutat de l'Estat que més ajudes ha donat per habitant durant la crisi sanitària, creant una atenció ràpida en la nova UAC social i reforçant l'oficina antidesnonaments, fomentant que Palma sigui una ciutat més arrelada i estimada, amb el servei de dinamització lingüística i el foment del català com a llengua d'acollida i en la protecció del patrimoni dels barris singulars, com el Pla Especial del Joncat, la rehabilitació del Castell de Bellver o la recuperació de les torres del temple. Fent de Palma una ciutat més sostenible. Hem iniciat les obres per evitar els vessaments a la mà i prest tindrem una nova depuradora. Han fet que durant la crisi la cultura no s'aturi, tant pels treballadors de la cultura com per la ciutadania, ampliant l'accés a la cultura com a eina d'inclusió social. Treballant per construir entre totes i tots la Palma del futur. Palma tindrà un nou pla general que impulsarà un municipi més sostenible, més igualitari i més verd, com el nou parc del Canòdrom. Impulsam el canvi de model econòmic amb el districte d'innovació, on figures com el parc agrari. Seguirem vetllant pels drets de la ciutadania i de la infància, amb 200 places noves i 4 escoletes públiques més, 4 nous centres de dia o ampliant la presència del treball comunitari als barris. Continuarem al costat dels nostres barris i pobles, amb projectes de millora, com el passeig de Son Sardina, el nou casal de Gènova, la plaça de Sant Jordi o les cases de Son Ametler. I Palma serà un territori culturalment més equilibrat, amb nous equipaments com l'antiga presó, Can Ribes, les sales d'assaig o la nova biblioteca de Pere Garau. I el més important és que tu ets part de tot aquest canvi.